va venir a classe un dia i va presentar el concurs, va dir que se feia cada any, me va aparèixer una idea interessant. Per pujar nota. I perquè era obligatori, però en realitat sí que m'ho feia ell presentar-me. Havíem de fer 10 fotografies entorn a un tema que era els colors. De les quals teníem que escollir les que eren més coloristes i expressaven més emocions a través d'aquests colors. Havies de fer 10 fotografies sobre colors, el que representaven cada un. Sí, m'agrada bastant. M'encanta. Cosa que... en sèrio. De les coses que més m'agraden. Sí, està bé. I tot que els espais m'agradaren, els colors, els que més m'agradaven i la il·luminació. Vaig tenir en compte els colors sobretot i també les figures, que hi haguessin un poc d'harmonia. I a l'hora de fer les fotos vaig tenir en compte sobretot primers plans, que fos una cosa que en primer pla però que tu no sabessis el que és. I els meus colors preferits, que eren el verd i el blau. He posat un poc de contrast i lluminositat. Sí, vaig afegir un poc de contrast i també lluminositat. Que va, no, és que no sé, el meu ordinador no té aquestes coses. Alguna, il·luminació i un poc de contrast. Sí, està bé. Sí, no sé, què dir? Sí. Deu. 10. 10. 10? I a casa meva, amb nabos, pel carrer i per on vaig trobar. Vale. A casa meva, perquè com que eren primers plans d'objectes i per casa meva, pues, també pels parcs, en el cotxe. En aleró i en pas, palm.